benvinguts i benvingudes una setmana més a l'Ajudem-nos. Demà comença la Setmana Internacional dels Mercats, una setmana que recorda i reivindica la importància d'aquests espais en pobles i ciutats. Anar-hi a comprar és una tradició que no s'ha de perdre, ans al contrari, que cal fomentar i per això comença demà aquesta setmana. Avui al programa parlarem amb Jordi Camps, diputat del Servei de Promoció i Desenvolupament Econòmic Local de la Diputació de Girona, per saber quines activitats hi ha programades durant aquesta setmana i per conèixer també a fons la campanya Estimo el meu mercat. I conversarem també amb Jordi Vilarrasa, president de la plaça del Mercat d'Olot, per saber com treballen ells i quines activitats hi ha programades durant aquesta setmana dedicada als nostres mercats. Proximitat. Responsabilitat. Estima el teu mercat és una campanya internacional que pretén valorar els mercats com a espais de qualitat i modernitat i reuneix més de 4.000 mercats d'arreu del món. La campanya vol implicar el nombre més gran de mercats possibles en què hi hagi una proposta d'impacte en la població per donar a conèixer i projectar les activitats del mercat. Durant els dies de la campanya, cada mercat participant planteja diferents activitats programades per entretenir el públic i implicar la totalitat del municipi. D'aquesta manera, es fa una proposta de valor amb accions com la lluita contra el malbaratament alimentari o la promoció del consum responsable de productes de proximitat i de temporada. L'objectiu essencial és reivindicar el lloc històric del mercat com a àgora dels nostres pobles i ciutats, entenent-lo com un espai de trobada, relació i aprenentatge en matèria de compra de productes frescos. Vídeos de consells nutricionals, l'oferta de bosses compostables i de cotó, el foment de l'ús d'envasos i embalatges ecològics, tallers i concursos són alguns dels elements essencials que acullen els nou mercats diferents que participen en la campanya Estima el teu mercat. Per parlar de la importància que tenen els mercats a casa nostra, hem convidat a plató en Jordi Camps, que és diputat del Servei de Promoció i Desenvolupament Econòmic Local de Comarques Gironines. Benvingut, Jordi. Hola, moltes gràcies per convidar-nos i donar-nos aquesta possibilitat de venir a explicar una miqueta què significa la campanya d'aquest any i bueno, com hem d'estar al costat dels mercats i de la nostra gent. I tant, perquè comprar al mercat és una mica sinònim de fer una compra sostenible, oi? Correcte. A veure, moltes vegades hi ha gent que quan parles amb ells t'acaben dient home, anar a comprar al mercat no tinc temps i no acaben veient doncs, que quan tu vas a comprar al mercat doncs, el que estàs fent per una banda és la compra sostenible però i responsable i per l'altre costat doncs, el que estàs fent doncs, és col·laborar doncs, a mantenir llocs de treball doncs, que generen a la nostra demarcació, no? Perquè al final els mercats acaben comprant els seus productes majoritàriament en proximitat i per tant doncs, el que fem no només ajudes doncs, amb aquell petit comerç, doncs, mercat sedentari o no sedentari, marxants, doncs, a poder subsistir, sinó que ajudes a tota la part que hi ha darrere en què tens doncs, un conjunt d'empreses petites que la majoria són familiars, però que són les que representen el nostre teixit empresarial de la nostra demarcació a que puguin aguantar. I més ara, en aquests moments tan complicats. Anava a dir, ara més que mai hem de prendre consciència de que ens hem d'ajudar els uns als altres. A més, deies, no tinc temps. Bé, els mercats s'estan sabent adaptar al segle XXI, no? I es poden fer compres via WhatsApp, i hi ha diverses vies. Correcte. Tothom s'ha adaptat. O sigui, des del mes de març fins ara hi ha hagut un canvi i ha fet doncs, que la gent doncs, tingui la possibilitat de poder comprar, fer les seves compres doncs, per internet, que molta gent ja ho feia, però que no estaven comprant amb els establiments de proximitat, els establiments locals, sinó que era més de grans cadenes, i que ara doncs, aquests establiments, aquests mercats, doncs, els botiguers doncs, han donat la possibilitat de que es pugui comprar. Doncs, moltes vegades amb un fet molt senzill, d'agafar el telèfon, fer una trucada i traspassar la compra i dir, uita, voldria que heu comprat aquest producte, aquest, i t'ho vindré a buscar demà, o inclús el pròxim, el comerciant acaba dient, no, ja t'ho portaré a casa, no cal ni que et moguis, que t'ho porto a casa a l'hora que em diguis. És que al final el vincle que també que s'estableix amb el venedor d'un petit comerç, el venedor d'un mercat, acaba sent diferent del que puguis establir si fas aquesta compra també online, però amb una gran superfície, i aquí hi ha un valor humà incalculable. Totalment, totalment, al final
crees aquest vincle, com comentes, i que això doncs t'acaba fent, doncs, bueno, no és fred. Quan compres en un gran supermercat o quan compres amb alguns portals, és una fredor, no? I en canvi aquí doncs és aquella proximitat, allò que aquestes grans companyies no et donen. Per acabar de fer-nos aquesta empenteta i apropar-nos al món dels mercats i que hi confiem i comencem a comprar, i heu posat en marxa la campanya Estimo el meu mercat. En què consisteix? Com fomenteu aquesta dinàmica de començar a comprar? Allà. Bé, nosaltres fa 7 anys, doncs, el 2014, ja vam començar a nivell internacional doncs, a fer una campanya perquè la gent comencés a estimar doncs, els seus mercats. En aquest any nosaltres doncs, és el tercer any que hi participem de forma activa. Hem de dir que a nivell internacional doncs, hi ha 19.000 mercats doncs, que s'hi van sumar doncs, a aquest projecte que es va iniciar aquí a nivell europeu i que nosaltres, com a demarcació, tercer any, doncs, també hi som. I el que hem fet doncs, és, per una banda, doncs, mirar doncs, de que es creïn bueno, el que serien petites campanyes internes a cada un dels mercats doncs, perquè la gent doncs, pugui participar, per una banda doncs, aprendre a cuinar o com fer-se la seva compra o com fer tota la, com fer la compra per poder preparar tots els àpats de la setmana i que a més doncs, ho, en un dia, en unes hores, ho puguin tenir tot preparat, que no sigui allò que ho hagis de fer cada dia. Després doncs, es fa també doncs, alguna campanya doncs, de que la gent participi en com han d'aprofitar al màxim els aliments i que per tant doncs, es llenci el mínim possible del menjar que hagin comprat. I aquí hi ha diversos sortejos, no? Que cada municipi fa el seu i que, bueno, que en general doncs, és per mirar d'incentivar que la gent doncs, vagi a comprar al mercat. Diverses opcions en marxa, tothom trobarà la seva més pròxima. Quins pobles, quins municipis estan adherits en aquesta campanya? Bé, de municipis que estan adherits tindríem Roses, tindríem Olot, tindríem Palafrugell, que farem la presentació de la campanya, tindríem Sant Feliu, tindríem doncs, Lloret de Mar, tindríem doncs, aquí Girona doncs, el Mercat del Lló, i Salt també doncs, en formaria part i potser ens en descuidem algun, però en principi aprofitem, són tots. Aprofitem per dir no, que tot aquest llistat, a més d'informació extra, la podríem trobar al web estimoelmeumercat.tdgi.cat. Recordem-ho, googlejant avui en dia doncs, sempre es pot ampliar la informació. Correcte. No sé si enguany, dius, ja fa 3 anys que feu aquesta campanya Estimo el meu mercat, enguany entenc que la pandèmia ha marcat un punt d'inflexió respecte a les edicions anteriors. Sí, és un canvi, perquè les altres edicions se celebraven el mes de maig, la segona quinzena de maig, ho hem hagut de plaçar-ho, hem hagut de portar-ho ara al mes de setembre, i en aquí doncs, aquest any el que nosaltres creiem doncs, és que aquesta edició és per tota la gent que està treballant als mercats, per tots els propietaris doncs, que tenen els seus petits negocis en els mercats. Gràcies a ells doncs, han ajudat a molta gent. En aquests moments potser algú no se'n dona compte, però ells han proporcionat menjar a moltíssima gent durant aquests mesos de confinament. I se l'han estat jugant, com moltíssima gent, i que per tant nosaltres creiem doncs, que aquesta edició doncs, d'aquest any doncs, vagi destinada a ells i que, per tant, és de donar una forma de donar-los les gràcies. I això, donar-los les gràcies, no és només fent aquesta campanya, sinó és intentar que el màxim de gent possible vagi a comprar als mercats i que, per tant, doncs, és el millor retorn doncs, que poden tenir. Ho veurem quan hagi passat també aquesta campanya i la Setmana Internacional, però també crec que aquest canvi de paradigma també hi és en el client, no? Potser ara també s'apropa més o té més clara la importància d'anar a comprar al mercat. Sí, és una de les coses que també hem anat detectant, no? Que la gent doncs, veu més, que és més important anar a comprar al mercat, que hem d'estar més al costat dels nostres petits productors, dels nostres petits comerços, i això ho hem pogut anar detectant els últims 2-3 mesos, no? Que la gent ha pogut tornar a sortir de casa seva i que per tant doncs, han pogut doncs, tornar a restablir una mica la seva vida de forma normal, no? Alguna altra cosa que destaqui d'aquesta Setmana Internacional dels Mercats que puguem gaudir per aquí, per comarques gironines? Bé, nosaltres el que volem és que participi el màxim de gent possible dels programes que han organitzat els municipis, que aprenguin doncs, de lo que s'ensenyarà doncs, en algun dels cursos que es fan en algun dels pobles i a veure doncs, si algun d'aquests participants doncs, pot fer campanya i pot fer que els seus amics o familiars doncs, vagin a poc vagin a poc anar teixint una mica de xarxa. Correcte, que tornem a recuperar doncs, el que teníem fa molts anys enrere,
i que la gent doncs, torni a anar al mercat i que ho torni a veure doncs, com un lloc on trobarà un producte de qualitat, d'excel·lència, i que ajuda doncs, al petit comerç del nostre territori i la petita empresa del nostre territori. Deies abans, que, i ho parlàvem, això del vincle, és que també, parlant de que era una tradició tradicionalment, és on es feia barri, on veies els veïns, on veies... bueno, aquí només et trobaves comprant al mercat, no? I és una mica també convé recordar que teníem això i que potser ho hem perdut innecessàriament. Correcte. Jo crec, a vegades potser ens hem refredat més els vincles amb la gent, que ha sigut més fàcil doncs, anar amb els grans supermercats, les grans superfícies a comprar, i hem anat oblidant doncs, aquesta part, no? I esperem doncs, que A veure si ara hi ha un punt d'inflexió i això és anar a un augment i la quarta edició encara és més gran. Tant de bo, esperem. Veurem com va aquesta tercera. Gràcies per venir aquí a explicar-nos-ho, Jordi, i per la feina que feu doncs, per fomentar aquest tipus de compra de proximitat que és molt necessària. Moltes gràcies a vosaltres per poder venir a explicar-ho i esperem doncs, que vagi creixent aquest teixit i que d'aquí un temps diguem, podem veure doncs, els fruits doncs, d'aquesta feina que s'està fent. Molt bé, Jordi, doncs moltíssimes gràcies. Merci, moltes gràcies. Nosaltres ara ens traslladem fins a Olot, on hi tenim a la nostra companya Georgina Arnau, que ha quedat allà amb Jordi Vilarrasa, president de la plaça del Mercat d'Olot. El Mercat d'Olot és un punt de referència del poble on es poden trobar diverses parades amb productes de qualitat, diversitat i proximitat. L'Associació de Placers del Mercat d'Olot disposa d'una pàgina web per donar a conèixer els seus productes frescos i permet la facilitat de fer comandes en línia amb un servei de repartiment a domicili per a tota la comarca de la Garrotxa. A més, s'està incrementant el públic de les comarques veïnes i del turisme de proximitat, que busquen productes de qualitat local i que són segell distintiu de la plaça del Mercat d'Olot. El Mercat és un dels nou participants de la campanya Estima el teu Mercat i realitzarà diferents activitats per donar a conèixer els seus productes i entretenir el públic, com un concurs de cuina d'aprofitament a casa, un taller de cuina saludable i d'aprofitament i un taller de batch cooking per aprendre a preparar els àpats d'una setmana en una sola sessió de cuina. La setmana vinent s'organitza la Setmana Internacional dels Mercats de casa nostra. Avui ens hem desplaçat fins aquí, fins a Olot, la capital de la Garrotxa, per conèixer com celebraran totes aquestes jornades de cares a la setmana vinent. Ens hi acompanyeu? Doncs som-hi. I el primer objectiu d'avui és trobar el Jordi Vilarrasa, que és el president del Mercat d'Olot, i em sembla que el tenim aquí. Hem trobat la seva paradeta, Jordi Vilarrasa. Indiscutiblement, Jordi, molt bon dia, què tal? Hola, bon dia. Com estem? Molt bé. Cop de colze. Cap aquí, que ens vingueu a veure, superbé. Escolta'm, jo avui et segrestaré uns minutets perquè fem una ruta per aquest mercat d'Olot, que crec que és interessant també conèixer una mica la seva història. Fa temps que està, de fet, en funcionament. I et volia preguntar si segueix sent aquesta àgora, no? Aquesta artèria una mica principal de la població on la gent es troba, no? Aquest lloc d'intercanvi, però una mica també de vida social, no? D'Olot. Doncs el mercat és un dels llocs, un punt molt important de la ciutat, no? Perquè, doncs, com bé dius tu, no? A part de trobar la gent que passa d'Olot i comarca, doncs, que ve aquí al mercat, doncs també doncs, el producte, no? Aquest producte de proximitat doncs, que aquí tenim, no? Que és un producte de molta qualitat, un producte natural, un producte de casa nostra, de nostra comarca, i que doncs, es troba aquí doncs, aquest mercat. No? I a més doncs, el producte, doncs, el que dius, al final els mercats, jo sempre dic, no? Són com museus, no? de producte, no? I nosaltres pensem que el Mercat d'Olot és un mercat referent, amb un producte de molta qualitat, i el mercat és on veiem la manera de fer, no? de les persones de la ciutat i de la comarca. Totalment. Tu, quants anys fa que esteu aquí vosaltres? Nosaltres ara aquest mercat fa sis anys, però el mercat ja ve doncs, molts anys, vull dir que
el mercat ja ha set sembra, el que va ser que bueno, doncs ara fa 6 anys que es va fer una reforma total, vull dir que des de, del punt zero fins a... Des dels bons fonaments, fins no? Fins una mica tot es va anar exacte, un rentat de cara. Doncs, però molt ben fet. Eh? Jo penso que ha estat un mercat molt maco i és un mercat doncs, que ara estem 6 anys aquí, no? Però doncs, molts de nosaltres que estem aquí ja estàvem al mercat vell, vam estar al provisional i vull dir que el mercat ha estat tota la vida al mateix lloc on estem aquí. Et sembla si fem una volteta perquè també vegin una mica per on et mous cada dia? Clar, és interessant veure una miqueta el que comentaves, no? Aquest producte local. No sé si les parades i els paradistes són una mica això de tradició, de ja fa temps, no? que van arrelats una mica la història també d'aquest mercat. La veritat que és un mercat que hi ha 21 paradistes, és un mercat doncs, que el mig comercial, sí? El mig comercial està molt ben fet, vull dir que podem trobar peix, podem trobar fruita, podem trobar carn, podem trobar pa, vull dir, és un mig comercial molt ben fet i bueno, molta gent ve que sí que ja abans ja a casa seu doncs, ve familiar, d'empresa familiar, o molt de productors doncs, que es venen el producte doncs, aquí, al mercat, o gent doncs, que compra directe el producte, el seu productor d'aquí a la comarca mateix. No? I després doncs, al mercat trobem els millors productes, com hem dit, gràcies a això, gràcies al gran productor que fa aquesta bona feina, que jo dic, de tenir un producte fresc cada dia i poder-lo portar al mercat. O el paradista, doncs, que ja parla amb el seu productor i li porta el producte aquí. Clar, també tinc entès que durant aquest moment de coronavirus, de pandèmia, no sé si això també li heu donat continuïtat, aquestes comandes no, que fèieu arribar a casa per la gent que no es podia desplaçar físicament fins a aquest espai. La veritat que hem estat molt contents, ens ha funcionat molt bé des del primer dia que vam veure que no podia venir gent al mercat i que ens vam pensar doncs, que el client havia de tenir aquest producte fresc cada dia a casa per poder doncs, alimentar-nos bé, per poder doncs, tenir el producte a casa i vam fer aquest servei a domicili i la veritat doncs, que ha funcionat molt i molt bé i s'ha quedat. És un servei que l'hem deixat perquè bueno, hi ha molta gent, doncs, gent jove que a vegades doncs, no té temps, gent més gran que no pot venir al mercat i continua doncs, podent menjar aquest producte fresc de cada dia. I va ser brutal, vull dir, vam tenir la coordinació molt ben feta i tothom doncs, va tenir aquest producte. I la veritat que els clients doncs, ens han felicitat, ha estat uns dies doncs, que bueno, vam rebre moltes... Doncs, i molt intensos també per vosaltres. Sí, perquè es va fer molt ben fet i a més doncs, tothom va tenir aquest producte fresc i poder-nos alimentar, que és molt important, no? Jo sempre penso que quan hi ha una malaltia o quan hi ha així és una epidèmia aquesta és tan important, doncs l'alimentació també és molt important, no? I si podem, és bàsic, no? Si podem menjar producte fresc, doncs al final això, nosaltres vam estar aquí a peu de canyó per poder donar doncs, aquest servei i, bueno, doncs al final, doncs amb una empresa que hi havia que ens feia el servei a domicili, que, a través nostre, i la veritat que molt contents. Escolta'm, Jordi, sabem que la setmana que ve és aquesta setmana internacional dels mercats. No sé si esteu preparant alguna cosa especial també des d'aquí per commemorar-ho. Sé que teniu engegada aquesta campanya d'Estimo el meu mercat. Com anirà tot això? Doncs la veritat que sí, cada any preparem alguna activitat. Aquest any dintre les possibilitats que hi ha, perquè doncs, és més difícil, però bueno, fem un taller doncs que ens ve un nutricionista, doncs que una mica que serà un taller que hi caben, hi ha una capacitat de 9 persones i una mica doncs una explicació com aprofitar el producte, no? Una mica de sostenible, una mica com a reaprofitament des de casa, com poden doncs aprofitar al màxim del producte fresc perquè no es faci mal bé, perquè doncs podem aprofitar doncs tots els productes a vegades quan comprem a casa, que a vegades ens falta doncs saber quina manera el podem guardar al màxim de bé o quina manera el podem aprofitar doncs, al màxim per fer diferents cuinats. No? I hem pensat que bueno, això doncs, ens anirà molt bé, tant per la gent jove com per la gent doncs, que fa poc està tan acostumada a anar al mercat i doncs, podrà venir a fer aquestes activitats. També aquesta activitat també hi haurà uns sortejos, hi haurà uns vals,
que des d'allà doncs, també es sortejarà alguna també compra. Ajudarà també a fomentar tota aquesta participació. Aquí al mercat. La veritat que això es fa des de la Diputació de Girona. Nosaltres estem molt contents, vull dir, de poder fer aquesta xarxa de mercats aquí a Girona, perquè és important, som uns mercats petits, no? Locals, que tenim a cada ciutat, però molt importants, no? Molt de producte, molt de, a part de producte, també sempre hi ha un valor afegit, no? Del placer que està darrere, de com explica, doncs, com es pot cuinar el producte, com ho pot fer, i això, doncs, ostres, nosaltres tenir aquesta xarxa, anem fent reunions des de la Diputació cada trimestre o cada mes ens reunim doncs, per poder fomentar, doncs, com has dit, aquestes activitats doncs, ara que es estima el meu mercat. No? Nosaltres, jo sempre dic, el mercat nostre l'estimem molt i molt. Tota perquè, aquesta passió, també. Perquè la veritat que quan estimes la feina que fas, doncs és lo, també el client, jo sempre dic, no? Ho rep, no? I tant. És tot un pack, eh? Sí, al final s'acaba rebent. Sí, I trobem molt interessant doncs, que es faci, no? Aquest, es tiri endavant. Aquesta sinergia també amb tot els mercats. Sí, i que des de la Diputació doncs, que tinguin... Bueno, aquesta manera de poder tirar aquestes activitats endavant i aquesta ajuda, no?, que sempre estan endavant, doncs pels mercats ens va molt bé. A mi em va molt malament venir aquesta hora perquè, clar, estem veient aquí tot de plats preparats i només sentant una miqueta allò, la gana, el coquet. Que et volia comentar també una de les coses importants. Ara som mes de setembre, el turisme una mica ja comença a anar davallada aquest any superimportant, aquest turisme local, aquest turisme de proximitat. L'heu notat i una mica... No, què s'aconsella quan entra aquí aquest turista, no? I què demana per aquest producte d'aquí, de la terra, de la Garrotxa? Nosaltres, la veritat, que cada cop hem trobat que cada cop doncs, la gent busca més aquest producte. Tenim la sort que tenim que aquesta comarca hi ha molt de turisme rural, molt de gent que ve a passar el cap de setmana, i inclús gent que, doncs, com has dit tu, no? Turisme d'aquí, que ve a buscar doncs, el producte aquí a Olot, no? El producte doncs, de productor directe, aquest producte de proximitat, de quilòmetre zero, no?, que diguem, i hem notat doncs, cada cop hi ha més demanda. No? I bé, nosaltres, doncs, la veritat que això és cap de setmana, sí que la gent busca aquest producte doncs, bueno, perquè troba una diferència doncs, per una bona alimentació, troba molta diferència, nosaltres com escoltem els clients que ens venen, doncs que troba molta diferència d'aquest producte d'aquí, d'altres llocs. No? Deixant de banda una miqueta aquest producte de gran superfície, no? Que és Exacte, molt més ràpid. I clar, entenc que això també s'ha intensificat durant aquests dies. També pensem que la gent quan fa vacances o quan va una mica doncs que té temps. Tens més temps, exacte. Doncs busques, més temps també de cuinar, exacte, dedicar, no?, a assaborir una mica tot el que és aquestes vacances. Al final també, quan fas la compra, vas a disfrutar, vas a assaborir, no? I després jo crec que, clar, la gent aprofita que quan fa vacances o cap de setmana o ponts llargs, doncs ve al mercat, compra el producte i ves, doncs, el pot fer doncs, un bon cuinat a casa, no? Els nens, no?, que també veig, no?, moltes famílies, és un turisme molt familiar, un turisme molt de família, i la veritat que això doncs, es nota molt de, que la gent compra doncs, un bon producte per després poder-ho fer a casa, no? També, que diguem, ara també dintre tot això que hi ha, la gent no pot anar tant de restaurant, no? I una mica doncs, el que fa és que compra un bon producte i s'ho fa a casa. Elaborar-s'ho a casa. Escolta'm, Jordi, ja t'he dit a mi que aquesta horeta m'estava entrant el coquet de la gana. Què et sembla si anem a fer allò, una selecció de 4 o 5 productes per fer un bon dinar avui a casa? De seguida, perquè jo crec que no podem marxar d'un mercat sense un bon producte. I sí que és aquesta hora, però si també vens unes hores al matí aviat, també marxaràs amb aquella... És inevitable, no? És inevitable, com veus aquest tan bon producte. I l'horeta, tot i la mascareta. Exacte. Et segueixo? Molt bé. Doncs som-hi. Tria productes i serveis d'aquí. Ajudem-nos. Diputació de Girona.